anat a declarar, simplement l'Andri s'ha manifestat a declarat a les meves preguntes i ha manifestat que ell no va agredir cap guàrdia civil i que sí que va haver guàrdies civils que el dia 1 d'octubre van fer servir les seves defenses golpejant a la gent de manera indiscriminada. La instrucció ha durat doncs, el que està durant. Nosaltres demanarem una sèrie de proves complementàries, bàsicament és perquè entenem que les lesions del guàrdia civil són incompatibles amb les seves manifestacions o amb la seva denúncia. Entenem que no és possible que es pugui fer una fractura d'un dit de la manera que ell ho explica i per tant entenem que intentarem sol·licitar el sobreseïment. Intentarem demanar el sobreseïment perquè creiem que l'Andri és absolutament innocent. Això és una justificació, una actuació policial en el qual ell va lesionat però que ell en cap cas ha agredit a ningú. Ja està?